nenes i nenes de P4B vol explicar una cosa de los castells. Fa molts i molts anys que se va el ball de les valencianes, en què es pujaven uns homes al damunt d'un altre. Els castellers van deixar Tarragona i la primera actuació va ter molts i molts anys. I va obrir castells. Els castellers de Lleida van néixer el 16 de març. L'any passat van fer 95 anys. A la colla dels castellers de Lleida hi ha persones de totes les edats que treballen en feines diverses i són de molts països diferents. La pinya del castell formen una rodona i fan molta força. Toma Tartell, l'aigua Tartell. El pont de dalt és la part més alta del castell. El que corona està format per els cossos, l'acotxador i l'enxaneta. L'enxaneta corona el castell. Sempre són nenes i nenes. Fins que l'enceta no arriba al dalt del castell, posa dos peus de les espatlles de les ossos, no va ser carregar, l'enceta fa l'aleta. Feina és quan cau el castell. I fer l'aleta és quan l'enxaneta arriba dalt de tot. Cada colla té la camisa d'un color diferent que l'identifica. Els castellers de Lleida la porten de color groc. A la camisa hi ha l'escut de la colla. Antes de pantalons blancs, un canvi de color vermell. El casc el porten els nens i nenes del pont de dalt que fan d'acotxadors i enxanetes. La gralla és un instrument de vent semblant una flauta dolça, però és molt gran. El timbal acompanya la calla. Acompanya el tomb de cartells. Primer són a les classes amunt i ara és que el tot castell, des del castell, tira endavant. Els castellers han tingut un equilibri. Els castellers són molt valents, sobretot els nenes que pugen a la part més alta del castell. Força, sobretot els castellers de la pinya han de fer molta força per aguantar el castell. Els castellers del castell han tendrats. A Marroc i a Itàlia fan unes todes que s'assemblen a castells. El castell més difícil va fer el de Puente de Rasa amb 10 pisos. Classes castellers, ensenyarem a fer un castell.